Us parlerai peu, je laisserai. Yo intentaré parlar en català o castellà perquè, bueno, bon dia, com esteu? Deia ara que era bastant... Per mi és molt emocionant, Emmanuel, i te vull agrair que m'hagis convidat en aquesta conversa. I sobretot, després de sentir la Cristina, haig de dir que per tots vosaltres que esteu a aquesta sala, m'agradaria demanar-te que em convidessis una altra vegada per desmentir moltes de les coses que ella ha explicat. Em sap molt de greu, però jo crec que hi ha una manera en què s'ha referit, i m'agradaria que estigués aquí, no hem pogut parlar amb ella ara, de qüestions de colonials, quines són els exemples, les literatures, els especialistes que porten molt de temps des de l'antropologia, la sociopolítica, la teoria de l'art i el món dels museus, treballant perquè s'entenguin aquests termes, aquestes històries. Tot bé? Sí, cap tal d'algú. ¿Ahora? ¿Ahora? ¿Pueden decir algo las traductoras, por favor, para ver si ya tiene el canal nuevo? Deia que m'agradaria molt parlar perquè algunes de les coses... I no podrem... O sigui, m'ha demanat el Bartolomé que voldria que nosaltres tinguéssim més una conversa més oberta, més afable, no tan acadèmica. Llavors no em posaré aquí a fer tota una oratòria. Però la veritat és que estava asseguda a la cadira amb bastant d'incomoditat, haig de dir, perquè hi ha moltes coses que ens hem passat els intel·lectuals i historiadors i comissaris molts anys, dècades treballant, dècades investigant, i que s'han passat en una horeta que hem tingut de xerrada, s'han passat per sobre. Llavors, les persones que esteu interessades en aquest tema, us emplaço no sé quan, però en algun moment aquí o al MACBA ens veurem i parlarem d'aquestes coses, ni que siguin un grup de treball, perquè hi ha bibliografies, formes de treballar, que desmunten molts dels mites que ens han presentat i sobretot hi ha molta participació de dones intel·lectuals, d'extraordinaris artistes com ara el Bartolomé, com ara Emmanuel de la part de, diguéssim, de curadoria, que són imprescindibles per entendre definicions de colonial, anticolonial, descolonial, postcolonial i com ara diuen també a Llatinoamèrica, descolonial, val? Amb una S. Crec que s'ha de fer un esforç increïble, i això ho poso a la vostra part, de també entendre que quan estem aquí tenim una certa autoritat, però que també som persones que ens podem equivocar i ens poden desmentir. La deconstrucció d'un discurs hegemònic només es pot canviar si se va als arrels d'aquest discurs. Hem vist una presentació que... No sé, ja no sé ni... M'he perdut de tants exemples que ha donat. En les que hi ha molta presència d'un poder hegemònic del que no es vol... del que no... Ella, vull dir, i amb ella porto el món acadèmic, no ens ha volgut desfer. Hi ha moltes persones... Jo soc probablement una de les persones que des d'aquí he intentat fer aquesta... i no només ara i no només en els últims 10 anys, sinó quan vivia aquí era un estudiant a Barcelona, d'intentar trobar les com es diu, roots, les raïces, no me'n recordo ara de paraula en català, arrels, dels arrels, un va buscant amb la R i no surt, els arrels d'aquest pensament. Però, si us plau, penseu, vosaltres que us heu sentit apassionant d'aquest discurs, perquè de fet deia moltes coses superinteressants, moltes coses que són importants per entendre aquest món, que moltes estaven carregades, crec jo, i aquesta també, com dic, igual que
hem de desmentir moltes de les coses que la Cristina ens ha presentat, també heu de desmentir algunes de les meves i per això heu de fer l'esforç d'anar a buscar el material, els arrells, no?, que es portaran a entendre moltes d'aquestes definicions i moltes d'aquestes exemples. Una de les coses que va passar a mi, i amb això acabo perquè no vull fer una reivindicació, demanant-te, no?, la invitació de tornar al Picasso, de veure'ns al MACBA, amb la gent que està aquí avui, per parlar veritablement en les fonts d'aquesta cosa. I estava buscant una, que només diré una, perquè veieu que és molt important tenir les fonts clares, de com el meravellós Stuart Hall parlava del món del post. No? I vaig a fer una traducció, jo espero que... No sé si puc parlar en anglès i que vosaltres em traduïu o no. O és millor que faci jo una intent de traducció al castellà, perquè el català ja serà més difícil, de l'anglès directament, o sigui que em perdoneu. Però el Stuart Hall, que va ser un home extraordinari, que podeu trobar, cuya obra podeu trobar a moltes publicacions, tant seves com de revistes especialitzades, com a Certex, com a Innovations, que va ser tot un seguit de textos que va posar de manifest l'INIVA, no?, un institut d'estudis visuals. Va dir, pensant, no?, en la noció del museu al final de la història, la noció del post-history o post-museum, no? I deia una cosa així, vaig a llegir en castellà perquè no puc traduir en català de l'anglès, no sóc tan bones com les companyes que estan a la cabina. Ell deia, no? I només deixaré aquesta com una de les possibles accepcions i desarticulacions del que ens han comentat fa poc. Hay mucho abuso de la noción de post a la que antes me he referido. Esto es él está hablando de en un artículo dentro de un contexto que se llamaba Museos de Arte y el Final de la Historia, y es un texto que recomiendo enormemente y que si no lo tenéis, por favor, venidme a buscar, que os lo mando. Decía, se abusa demasiado de la noción de post. Y yo entonces he decidido dogmáticamente pararme un momento a pensar qué significa post para mí, ¿no? Y post... Hay un momento en que Cristín estaba hablando en su conferencia de la gente que escribe post con guión y post sin guión. Y eso se refiere a gente que sigue, por ejemplo, lecturas de teoría de poloscolonialismo en Inglaterra o en inglés y gente que lo sigue en las traducciones que se han hecho en las sesiones en francés o en español o en otros idiomas. ¿Vale? No es tanto una noción de cómo se posicionan esa gente, sino de que lo están haciendo, sus lecturas y sus fuentes están en otra lengua. ¿Vale? Y él decía, yo no uso el término post para significar luego, after, ¿no?, una secuencia o en sentido cronológico, aunque esta sea una fase, o una, como si fuera esto una fase, perdón, o una serie de prácticas que terminan en algo que es un nuevo comienzo, ¿no? Dice, post para mí siempre refiere al aftermath, ¿no?, a las consecuencias, el afterflow, algo que sigue a una particular configuración, pero que ese ímpetu no significa o no constituye un aspecto particular de la historia o de la estética en ese momento que se desintegra en una estética nueva, sino que es un impulso que resume o reconviene un nuevo terreno o un nuevo contexto, que erosiona las fronteras de aquello que se ocupó con anterioridad y que se veía relativamente claro, pero que pasa, ¿no?, totalmente a ser habitado y abierto a esos nuevos lugares en sus intersticios, en sus segmentos, en sus heridas, ¿no? Por lo tanto, es un post que asume el gesto colonial como parte de su propia configuración. Es decir, cuando tú ya llevas 200 años de colonización, ¿cómo puedes decir que parte de ti no es europeo? Cuando a mí la gente me dice, yo llevo mucho tiempo viviendo en Barcelona, ¿cuánto llevas? ¿Un señor pakistaní o un señor argelino o una señora
inglesa, ¿no? O americana. Y me dicen, pues yo llevo 20 años. Parte de ti ya es catalán, parte de ti es barcelonino, no puedes evitarlo. Has tenido que vivir de espaldas al mundo para que eso no te penetre. Entonces hay algo ahí que yo creo que tenemos que empezar a valorar, y si hay algo que puedo hacer yo por el mundo de la academia y de la intelectualidad y del mundo de los museos en esta ciudad, me gustaría que fuera empezar a deshacer estos entuertos y como mínimo entregarle a la gente el material original para que se puedan acercar a esa información y asuman su propia interpretación. Pero ya no quiero decir más, lo siento, es que estaba como... ¡Oh! Hay que hablar de esto. Marta Lemín, podemos darle un aplauso y así rompemos ese ritmo y le damos los buenos días. No seré tan seria, ¿no? Igual hablo castellano, porque ya me he liado con los idiomas y ya no sé lo que hablo. El proyecto que tienen, no sé si han tenido todos la oportunidad de ver la exposición, ¿no? Bueno, después subirán. Me parece un gesto bellísimo que hayas invitado a Barthélemy. Quizás tendríamos que empezar contigo, Emanuel, que nos cuentes por qué este artista y por qué en ese diálogo que habéis pensado hacer con Picasso. Parlaré en francès i ja em traduiran. Evidentment, qualsevol projecte cultural, científic, públic... S'ha de centrar en les col·leccions i és important i és obligatori, no pot ser. Si volem tenir una mirada contemporània com a crític, com a historiador de l'art, penso que les obres han de parlar i tenim una mirada sempre en les exposicions que fem al voltant de la presència de Picasso a Barcelona, la mirada d'un historiador, d'un universitari, però també és important tenir la mirada d'un artista. Parlem d'art i sempre he reivindicat una certa forma d'anonimat i el fet que cal esborrar el nom. Per presentar una obra d'art i presentar-la bé s'ha de fer amb els ulls. És d'aquesta manera que som didàctics. Penjar una obra d'art no és il·lustrar idees, sinó fer néixer una narrativa a partir d'aquestes obres d'art. Dialogant o parlant amb en Barthélemy, gràcies a l'Andrew La Miquel, que codirigeix el doctorat amb nosaltres aquí i que ha col·laborat en nombroses exposicions completament noves. Aquesta metàfora, la cuina de Picasso, Picasso poeta, un home Picasso que tothom el coneix. I l'Andrew Trula va conèixer Barthélemy Togó, el va convidar, és un artista universal que coneixem a través de les exposicions a la Biennale i moltes altres. Varen parlar per incorporar aquesta mirada que ve d'un gran artista universal, que ve de Camerún. Ens en parlarà més tard, que descobreix Picasso quan fa una obra sobre Ruanda, aquesta massacre horrible que va passar fa més de 20 anys, i descobreix el museu. És una mena de diàleg poètic, semi-despert, semi-adormit, segons les paraules del gran poeta Henri Michaux, que... I sé que en Barthélemy viatja moltíssim d'Austràlia passant per Catalunya i a vegades per reflexionar tanquem els ulls i potser quan tenim els ulls crucs és quan hi veiem millor. És aquesta frase dels cecs són els que hi veuen millor. Té aquesta dimensió poètica. Si el seu art és fonamentalment polític, en el bon sentit del terme, amb un compromís social contra el racisme, de l'exili, podem veure amb les seves obres els segells i veig que és una cosa que ell ha viscut en el seu cos. Hi ha tota una memòria de l'Àfrica, de la seva pròpia vida, del fet de passar fronteres, i segurament en parlarà. Amb aquests actes performatius que es diuen més aviat divertits, passar una frontera amb una maleta que no pots obrir, o vestint-se d'escombriaire... I tenir aquesta mirada contemporània no és una gran exposició, però una exposició que dialoga i que ens permet dialogar durant el doctorat. Convidarem el Barthélemy perquè faci performance i potser fins i tot el MACBA. És una cosa fantàstica veure o tenir una mirada contemporània d'un artista
respecte a les nostres pròpies col·leccions. I aquesta exposició he volgut que fos a baix, a les sales de baix, a sales que són obertes, que donen al carrer Montcada, on passen milers, milions de persones cada setmana. És una exposició que es pot veure de tots els costats i sobretot des del carrer. I penso que és una crida a la reflexió, més enllà de la reflexió, al plaer de mirar, perquè cal recordar que el museu és un lloc de mirar també sobre la mirada. Un discurs és diferent respecte a un discurs lògic o filosòfic. No, senyora, deia André Breton, una persona que volia explicar de manera racional una metàfora del gran poeta Saint Paul Rouault. Y es muy interesante esto que cuentas de, ¿no? De la intención poética y eso que conecta con Picasso. Me gustaría también, Bartolomé, tú que has trabajado, ¿no? Porque sí, una de las cosas maravillosas que siempre recuerdo de este museo es este paso por el recorrido de Picasso, ¿no? Por casi como uno siente que los estilos no le eran suficientes, que la manera de trabajar un material a veces no le era suficiente, ¿no? Que siempre quería más, ¿no? Los que conocemos la figura tan, ¿no? Más grande que la vida, entendemos eso. Y hay una parte de tu trabajo, Bartolomé, que también siente como que va de la instalación a la acuarela, del papel a la tela, ¿no? De la performance a la cosa quieta, callada, del trabajo minucioso en papel, ¿no? Tus letras. Hasta la constitución de una pequeña institución, ¿no? O una parainstitución en la que tenemos también desplegado en el proyecto, Bandung Station. Entonces, me gustaría que hablases, por ejemplo, de esa especie, ¿no? De esa mirada contemporánea que hablaba Emanuel, pero también de esa manera en la que tú sientes quizás a lo mejor una conexión de genialidad casi, pero que te lleva también a compartir ese genio, ese gesto de generosidad con otros a través del proyecto de Bandung Station. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. És un plaer per mi estar aquí aquest matí i volia dir que la història amb Picasso comença quan vaig tenir ganes de pintar una obra per parlar d'una tragèdia que va passar al continent africà. I perquè vaig viure aquesta tragèdia, i jo diria des de dintre, perquè jo estudiava a l'Escola de Belles Arts d'Abidjan, amb un estudiant de Ruanda que havia deixat a la seva família a l'Àfrica, i seguíem totes les notícies del que passava cada dia a Ruanda. Jo estava al corrent d'aquest genocidi. Cada dia aquest amic m'explicava com m'havien matat a la seva, els membres de la seva família, com tothom havia mort. I vaig començar a prendre consciència per força sobre el que passava i també la trista història d'aquesta tragèdia. Quan vaig arribar a França vaig continuar seguint alguns periodistes, com ara Saint-Exupéry, que estava sobre el terreny enviat per l'operació turquesa. I a França, des del 2012, vaig pensar que se celebrarien aviat els 20 anys del genocidi de Ruanda i vaig pensar que havia de fer una obra impactant. I vaig saber que a la història de l'art hi havia un artista, Picasso, que havia pintat la tragèdia i el que havia passat a Guernica. I vaig estudiar què era Guernica, on estava i quina era la dimensió de l'obra, les mides, què volia dir per començar a fer la meva obra sobre Ruanda, pensant primer en Guernica, que era un testimoni del que havia passat. I també després també vaig veure que els artistes del Renaixement a Itàlia havien viscut la pesta que havia afectat les ciutats d'Itàlia, Florència, i també havien pintat aquesta història. I jo vaig dir, cap a l'any 2000, vaig sentir a parlar d'aquest genocidi i vaig pensar, hem de fer una obra
que representi aquesta obra, el genocidi de Ruanda. Així va ser com vaig descobrir Picasso, a través d'aquesta obra. I vaig fer la meva obra, Ruanda, que malauradament jo volia que aquesta obra s'exposés a Ruanda, però no ho vaig aconseguir. Un col·leccionista americà que es diu Xavier Pérez, el senyor Pérez, que té el museu Pérez, va decidir comprar aquesta obra i està a Miami, als Estats Units, on s'exposa. Així és com vaig entrar en contacte amb Picasso. I després vaig conèixer l'Andrula perquè la vaig invitar que vingués a Camerun per acompanyar el projecte de museu que tinc a Camerun, que té una dimensió més social, una dimensió, com diria, associativa amb la comunitat local. I li vaig demanar a l'Andrula que vingués a fer un projecte a Banjoon Station, i ella coneix la meva obra i troba lligams entre la meva obra i Picasso, i en comença a parlar cap a l'any 2000, el senyor Emmanuel Guigon, i em conviden al Museu Picasso, i recorro el Museu Picasso i arribo davant el quadre de les Menines, i el director em diu: Barthélemy, hauries d'inspirar-te d'aquesta obra i intentar treballar sobre aquesta obra. I és així com vaig començar a mirar les Menines i vaig tornar a Barcelona. M'instal·lo al Museu Picasso i reprenc la història de les Menines. Descobreixo que Velázquez també havia pintat les Menines i que Picasso va pintar les seves Menines. I jo vaig dir: doncs jo he de pintar les meves Menines, tot conservant l'estructura formal i la disposició de les històries i de les actituds que veig en l'obra, en aquesta obra, les Menines. Així és com vaig entrar en contacte amb Picasso. Però potser l'Emmanuel afegirà alguna cosa que jo he oblidat. Jo no ho vaig suggerir, va ser senzillament un diàleg. Estàvem allà. Que hagis triat les Menines és fantàstic. La frase més coneguda de Picasso, no busco, trobo, penso que es veu reflectida. Andrula ahir va dir que Bartolomé Togo no va buscar Picasso, el va trobar, i penso que és molt encertat. M'agrada molt el diàleg. Coneixeu les obres i en parlarem més, però m'agradaria recordar una anècdota d'ahir que em va fer riure i està de molta actualitat. Són coses que no coneixem, i fins i tot després d'haver llegit els llibres de Félix Dejean sobre tu, els teus anys de formació a Bijan, deies que eres fill únic, tens dues germanes, el teu germà no et deixava marxar a l'escola, gràcies a la teva mare que vas poder anar a Bijan i copiaves escultures clàssiques que venien del Louvre, els motllos d'escultures clàssiques que venien del Louvre. Tu ets un artista que treballa amb el teu cos també. No coneixies el Louvre, el Museu del Louvre, i resulta que 30 anys més tard, o no sé quants anys més tard, estàs al centre mateix del poder simbòlic, el Centre Mundial de l'Art Universal, el museu més gran del món, almenys ho diuen els francesos. Aquesta, el Louvre, té aquesta piràmide. Des de dimarts exposes aquesta obra al Louvre. És una obra que ja s'havia pensat abans, però el dimarts vas anar a París i vas tornar per fer una instal·lació immensa. Ja se'n parla, encara que no s'hagi inaugurat aquesta instal·lació al Museu del Louvre que tens. Tu et vas formar, ets un artista del Camerun, la teva família estava a 4.000 quilòmetres, i 30 anys més tard està la teva obra al centre, a l'entrada del Louvre. És una història molt bonica. Sí, és una història apassionant.
Quan jo era petit, el Camerun era l'únic fill en una família de tres criatures, i el meu pare no volia que marxés del Camerun, que m'anés a l'estranger a 3.000 quilòmetres. No era polígam, no ho volia ser, mentre que tota la societat Bamileke, la meva ètnia, són polígams. Ell només tenia una dona, i amb aquesta dona havia tingut tres fills, dues filles i un fill. I la meva mare estava fins i tot frustrada respecte a les seves amigues que tenien 12 fills, ella que només n'havia tingut 3. I al meu pare li havien aconsellat que es casés amb una segona dona, amb una tercera dona, amb una quarta. No és possible que només tinguis 3 fills. I el meu pare sempre havia dit que no. No havia volgut casar-se amb cap altra dona. I veu que el seu únic fill, d'entre les dues filles i el fill que tenia, que el fill se'n vol anar a Costa d'Ivori, a 3.000 quilòmetres. No m'animava perquè marxés. Jo tenia ganes de fer art, perquè per mi, quan tenia 18-19 anys, anar a una escola de belles arts per mi era com anar a estudiar ciències polítiques a París, a Sciences Po. Era com anar a l'escola d'arquitectura de, no ho sé, o una escola d'enginyeria a París. Per mi anaven els genis a les facultats de belles arts, i no hi havia facultat de belles arts al Camerun. Jo vaig dir, on hi ha escola de belles arts? A Kinshasa. Jo tenia 18 anys i es parlava molt en aquella època de la sida. I jo vaig pensar, potser és una mica perillós anar a Kinshasa a estudiar. I després vaig deixar davant del Congo. No hi havia facultat de belles arts al Camerun, perquè crear-ne una era una manera d'incitar a la gent a la reivindicació, que es reivindiquessin. I estem en un país d'un sol partit. D'un sol partit que vol conservar el poder, per tant, no vol crear una facultat de belles arts. Jo hi volia anar. I el Senegal era molt lluny, està a l'altre costat de l'Àfrica. Quin era el país que tenia més a la vora de Camerun? Era Costa d'Ivori, que estava a 3.000 quilòmetres del Camerun. I li vaig dir al meu pare que volia anar a l'Escola de Belles Arts de Costa d'Ivori. S'ho va agafar molt malament. El seu únic fill, que era la seva fotocòpia física, perquè m'assemblo molt amb el meu pare. I el meu pare no volia que marxés, i la meva mare a la nit va venir a donar-me 40.000 francs CFA, que serien uns 30 euros, per ajudar-me per marxar. A la nit m'ho va venir a donar i em va dir, és tot el que et puc donar, i vaig marxar. Vaig marxar perquè tenia ganes d'entrar a la Facultat de Belles Arts. Vaig arribar a Bijan, em vaig apuntar i vaig descobrir un ensenyament acadèmic clàssic, copiar l'antic ensenyament artístic a França dels anys 60. I a França aquest ensenyament de l'art ja havia evolucionat, però a Costa d'Ivori continuàvem copiant les escultures que venien del taller de motllos del Louvre. Com que les còpies originals que havien arribat del Louvre des dels anys 60 ja havien caigut, tenien el nas trencat, les orelles trencades. Tot trencat. El professor del taller d'escultura conservava la còpia d'un estudiant que no estigués massa trencada i ens demanava que copiéssim aquesta còpia. Per tant, estàvem copiant la còpia de la còpia d'una còpia del Louvre copiada per un estudiant. I això era el nostre model. Joan, tu has dit. Es súper interesante de lo que hablabas antes, que tiene que ver con la manera en el que uno es educado, ¿no? De hecho, Senghor hablaba, una de las cosas que os invito, por ejemplo, a leer es este fabuloso libro de Selemán Bachir Diagne, que habla de Senghor y la filosofía, maravilloso, el arte y la filosofía. Y Senghor y otros artistas, pensaba por ejemplo Ibrahim El-Salahi, pero también Kamal Isaac, muchos artistas modernos, ¿no? Y tú hablas ahora de un momento muy específico, ¿no? De ese momento en el que has sido educado dentro de lo que es el arte europeo, ¿no? A la manera de la Academia Francesa, como ya decías.
y de repente tú tienes que encontrar tu propio genio. Tienes que descubrir dentro de ti quién eres como artista y realizar un proceso de desaprendizaje. No sé si ese ha sido tu recorrido y nos puedes contar desde qué lugar empiezas a descubrir, después de la copia de la copia de la copia, quién es el verdadero Barthélemy. Després de 4 anys de copiar, vaig pensar, segurament hi ha alguna altra manera d'aprendre, un altre tipus d'ensenyament artístic, i vaig presentar-me a 3 escoles de belles arts de França. Vaig anar a l'ambaixada de França, a Abidjan, i vaig preguntar quines universitats ensenyaven belles arts. I em vaig triar 3. I vaig enviar cartes i vaig rebre 3 respostes. 2 respostes negatives per la de Dijon i Bourges i una resposta positiva de la de Grenoble. Vaig agafar les meves coses, me'n vaig anar cap a Grenoble i hi havia una comissió formada per 3 professors que avaluen el que jo havia après a Abidjan i el que havia d'aprendre a Grenoble. I van decidir posar-me a segon curs. I jo tenia 24 anys. Segon curs. 24 anys. I això se'm va posar molt malament. Vaig tornar a la vila universitària, olímpica. Vaig plorar durant setmanes, mesos. Perquè pensava, he estudiat 4 anys a la Universitat Abidjan i ara aquí em posen a segon. És una desgràcia total. I al cap d'un mes em vaig recomposar. Vaig començar a estudiar i vaig pensar, mira, potser ja està bé, perquè he d'aprendre coses que no he après a Abidjan. I d'aquesta manera vaig anar a la llibreria i vaig descobrir les obres de Joseph Kossuth, les obres de Susanna Solano, les obres de Kate Herring, de Yannis Kounelis, les obres de Yann Dibet. Descobreixo el que és la performance. També vaig descobrir altres coses, a part de les cultures, de les còpies d'Agripa, les còpies de Donatello, de Michelangelo o del cardenal Richelieu, que vaig haver de copiar. Això és genial! I vaig pensar, és interessant, i d'aquesta manera vaig descobrir que l'Escola d'Art de Grenoble és la primera escola d'avantguarda que és una de les grans escoles de Grenoble. Ange Litcha, que va posar 2 Mercedes un davant de l'altre, és els anys 80-90, sóc a l'Escola de Belles Arts de Grenoble. Domènec González Foster va sortir d'aquesta escola, Pierre Buig, Philippe Parenou. I passo 4 anys estudiant a Grenoble i acabo el 96 amb una menció de 20 sobre 20. Però llavors també pensava, hi ha d'haver alguna cosa més. I em vaig presentar per anar a la Kunstakademie de Düsseldorf. Arribo allà i descobreixo el professionalisme en aquest ofici que és l'art, amb professors com Yannis Kounelis, el que vaig conèixer, Tony Craig, professors com Klaus Rinke, que va fer performances increïbles amb l'aigua. I vaig passar 10 anys de la meva vida aprenent art. Pero hay una cosa muy bella, hablabais antes al principio de la conversación de que ha pasado un tiempo trabajando aquí en las salas del museo, aparte de que Picasso te inspirara. ¿Hay algo en tu obra que tiene esa cosa meditativa, poética, lo hemos dicho antes, pero también hay esa cosa de la acuarela, ¿no? Que no puedes perder el segundo. Bueno. Y luego el trazo de nuevo de una poesía que vuelve. No sé si puedes llevarnos así a los que no hayan visto la exposición, a ese mural fantástico de trabajo en papel, que es maravilloso, vosotros dos. Pero también a esa necesidad, yo creo que tú generas,
de un espacio que el espectador puede habitar, ¿no? Un espacio en el que puede uno vivir, ¿no? Como espectadora. Va ser un moment fantàstic, Elvira, perquè jo vaig pensar, aquesta sala que el director Emmanuel em dona, com podria jo expressar o comunicar-me amb l'espectador en aquesta sala? I vaig tornar a París i em vaig imaginar què faria. I havia de realment comunicar-me amb Picasso. No només un 90%, 98% de les obres han estat creades per aquesta exposició, per això hi ha aquesta resposta positiva. Estem comunicant i no estem transportant obres d'un lloc a l'altre. Hi havia una paret gegant, i vaig pensar, he de fer alguna cosa en aquesta paret. I el que em va interessar va ser fer servir una cosa que ja havia fet abans, que era dibuixar espontàniament. I l'Andrula em va trobar un paper, mai havia treballat amb aquest paper, de 2,44 m, que és l'alçada d'aquesta paret, i 50 m, però ho vam tallar a 15 m, perquè la paret fa 15 m. Ara farem més gran el museu per tu. Pero es que creo que estamos viendo ahora algunas de las imágenes que corresponden a la obra que está aquí también en el museo, pero también me gustaría que hablaras de Van Doon Station, ¿no? Van Doon Station, por muchas razones, es también tu propio trabajo físicamente, ¿no? Es decir, es una estructura que responde a tu deseo también físico de crear una estética, además de social, como hablabas antes, de crear una especie casi de escultura de producción social. No sé si puedes hablar también de... Veíamos, no sé si podemos dejar la imagen donde se veía... bueno, aquí la tenéis en las salas del museo. Me gustaría hablar después un poquito también de otros proyectos que estás aquí, pero... si podemos eso es genial también. Estas son geniales. Mira, este es el proyecto que hablaban de, ¿no? Del Louvre, que hablabais antes. Proyectos, habla de también de tus temáticas, ¿no? De las temáticas, pero podemos aquí, detenernos si aquí un segundo. Sí, sí. Sí, podemos antes, atrás, va. Atrás. Antes. Todo esto que estamos viendo es de Van Doon Station. Mira, y esto es tú trabajando aquí, ¿no? No sé si se puede parar el PowerPoint, sí. ¿No? Ah, un film, ok, no pasa nada. De la noción del espacio de Van Doon Station que tú has dicho, ¿no? Es una, siempre pienso que eres un poco storyteller, que eres un poco narrador, que eres un cuentacuentos. Sí. Vaig formar durant 10 anys i vaig pensar que havia de tornar a l'Àfrica. 10 anys de formació a l'estranger. Què puc retornar a l'Àfrica? I l'any 2000 vaig dir, cal que torni a l'Àfrica per retornar alguna cosa en aquest continent. I és el que tots els africans de la diàspora haurien de fer. Els que tenen coneixements mèdics, d'esport, de cultura, d'educació... d'agricultura, haurien de tornar al continent africà i posar els seus coneixements al servei del poble. I jo em vaig llevar al meu taller del districte 21, vaig de París, vaig agafar un vol cap a l'Àfrica i vaig dir, he de construir un lloc físic per fer una residència d'artistes, un lloc on els artistes del Camerún, de l'Àfrica, de tot el món puguin venir i fer un intercanvi de coneixements. I per això vaig construir Van Doon Station en un terreny de la família, perquè tenia por d'anar a Yaoundé, que és la capital, o a Douala, la capital econòmica amb 3 milions d'habitants, on hi ha un sistema on els títols de propietat i els permisos de construir són complicats. Puc comprar un terreny, començo a construir, potser 6 mesos més tard ve algú i em diu que aquest terreny pertany a aquesta altra persona. No volia entrar en aquest joc. Vaig construir sobre un terreny familiar on havíem enterrat el meu pare, el meu
meu pare està enterrat en aquest terreny i sabia que ningú podia venir a dir-me, no, aquest terreny em pertany a mi. I per això estava segur de començar una obra i que la podria acabar, perquè ningú em disputaria el terreny. Jo tenia 30 anys, era jove físicament i vaig pensar, és ara el moment de fer-ho, quan ho puc fer. I vaig tornar al Camerun i vaig començar a construir en aquest terreny, vaig començar a construir Banjul Station. Hi ha un edifici a la dreta, que és la residència d'artistes, i a l'esquerra hi ha sales d'exposicions. A la planta baixa hi ha una biblioteca que ve del segon museu d'art contemporani de França, que és el Museu de Morel de Saint-Étienne, perquè Laurent Egui, el director, em va dir Bartolomé, el que fas a l'Àfrica és increïble. El segon museu d'art contemporani de França, després de Georges Pompidou, és el Museu d'Art Contemporani de Saint-Étienne. I ens van donar llibres per la biblioteca. Biblioteca de Banjul Station té llibres d'art contemporani que no té ni la Universitat de Yaoundé ni de la de Douala, ni una que hi ha 50 quilòmetres de Banjul tenen els llibres que nosaltres tenim. Estem molt ben equipats, hi ha dues sales d'exposicions i la sala del pis de dalt és una sala d'exposició permanent amb una col·lecció que vaig començar des de l'inici, des dels anys 90, quan vaig anar a la Biennal de l'Havana, de València, a Espanya, a la Biennal de Sydney, a la de Venècia, i a les grans exposicions Africa Remix o la Manchester Art Gallery. Per tot on vaig descobreixo treballs d'artistes que m'agraden. Faig intercanvis amb aquests artistes i també amb els meus col·leccionistes que tenen obres, per exemple, de Louis Bourgeois. Vaig poder-ne aconseguir cinc d'aquesta manera, David Hockney, i altres artistes africans com Shelly Samba, Soli Cissé, Timba, tots formen part de la col·lecció permanent que hi ha a Banjul Station. I aquí són tallers d'artistes on poden dormir, treballar, i vaig construir aquest projecte. Al cap d'uns quants anys vaig pensar, hem de fer un projecte agrícola sobre la qualitat del menjar que mengem. I vaig crear a 5 quilòmetres de Banjul Station 5 hectàrees de terreny, perquè estava fascinat per una cita de Senghor que diu que els agricultors africans són pobres perquè els preus de les seves matèries primeres els fixa Occident. I quan Senghor diu això, jo vaig pensar, nosaltres, els africans, els joves artistes de Camerun, crearem una plantació de cafè. I plantarem el nostre cafè, com s'ha vist aquí a les imatges, el collirem, l'assecarem, el torrarem, farem l'envàs i establirem nosaltres, fixarem nosaltres el preu. Genial. Creo que estamos un poco tarde, no sé si No, deberíamos pero ir. ¿Sí? ¿Vamos bien? Lo que quería era en un sí, para momento comenzar un dado. poco tarde, on ¿Sí? continúe. A mí me gusta hacer esto de que abrimos antes de turno la palabra a gente de la sala que quiera preguntarles cosas a Barthélemy, pero nosotros seguimos hablando mientras no la gente no lo haga. Pero creo que a lo mejor aquí también hay gente más joven que son artistas y que les apetece escuchar de otro artista cuáles son las vicisitudes, ¿no? Sí. ¿Sí? Así que si alguien quiere, por favor, levantar la mano, ¿vale? Y también hay, digo artistas jóvenes, no me refiero a jóvenes de edad, sino que empiezan. N'hésitez pas à poser des questions, parce qu'on ne peut pas tout dire dans un débat d'une heure. Sí, hay una cuestión ahí. Creo que necesitas un. Oh, you need to wait for the mic. Gràcies, Barthélemy. És fantàstic escoltar-lo aquí. La pregunta que tinc és com tria els artistes que admet a la seva residència Banjul Station? Primer hi ha una tria personal, però també hi ha una junta. Hi ha persones que formen part d'un comitè. Jo no decideixo tot sol, però formo part d'aquesta professió, sóc de l'ofici.
I, per tant, hi ha una primera Bones tria que la preguntes faig jo, donen lloc a però respostes també hi ha fantàstiques. altres Última propostes que venen pregunta. d'aquesta Junta. És una associació, no és una fundació, sinó que és una associació on hi ha escriptors, agricultors, intel·lectuals i persones de la comunitat local que estan a Banjun Station. Jo hi vaig regularment, visc entre París i Banjun, i el tren d'aquest mes hi aniré. Treballo moltíssim amb la comunitat local, els habitants que prenen decisions. Jo sóc el que vaig crear el lloc i a vegades venen artistes que no han passat per la comissió, però sí que hi ha aquesta comissió, aquesta junta d'escriptors, de periodistes, que m'ajuda a triar. No només a triar els artistes que faran la residència a Banjun Station. ¿Hay alguna otra pregunta? Nosotros vamos siguiendo, pero ir levantando la mano que estamos ahí con vosotros. Mira, aquí hay otra. Potser ja ho has dit, però he arribat uns minuts tard i m'agradaria saber si des de ben petit ja tenies clar que volies ser artista o arrel d'alguna experiència va canviar la teva, diguem, perspectiva de futur a l'aspecte professional. Vull dir, és una molt bona pregunta. De molt jove, jo ja dibuixava. Quan tenia 5 anys, 6, 7 anys, ja dibuixava, 8. Dibuixava ja aquesta època. Però després vaig tenir ganes d'entrar a l'exèrcit. Però la meva mare no va voler que jo entrés a l'exèrcit. La classe de tercer va ser molt important perquè vaig descobrir a la biblioteca llibres sobre Goya, Tiziano i Rembrandt. I vaig llegir sobre la destresa que van tenir aquests artistes a l'hora de pintar els retrats amb la tècnica de clarobscur. Era una cosa al·lucinant. I vaig dir, no són éssers humans que han fet aquestes pintures, són mags. I quan vaig acabar, vaig pensar, són mags aquestes persones. I vaig dir-me a mi mateix, jo vull ser un mag. I què puc fer per ser un mag? Doncs cal anar a estudiar a una escola de belles arts. I per mi calia anar a estudiar en una escola de belles arts. Jo sabia el que volia fer. Vaig a moltes escoles de belles arts a França, a Biarritz, a Lió, a París, a Münster, però molts joves estudiants no tenen les ganes que jo tenia, les ganes de fer aquest ofici. Sobretot a França m'han proposat fer classes. I jo no he acceptat mai. He acceptat d'anar a les escoles que estaven dirigides per artistes que eren amics meus, però em costa molt amb els joves artistes francesos a les escoles de belles arts. N'hi ha que hi van perquè es volen divertir, contràriament al que he vist a la Kunstakademie de Düsseldorf. Vaig visitar Leipzig, també. Els estudiants treballen perquè volen ser bons com el professor, que és artista. Per tant, són tan ambiciosos, tenen tantes ganes, que a vegades costa saber què són treballs dels artistes a Düsseldorf durant el Rundown, que és l'exposició anual al mes de febrer, els passadissos que s'omplenen de persones que venen d'Amsterdam, de Berlín, per veure el Rundown de la Kunstakademie de Düsseldorf, perquè els treballs dels estudiants són molt bons. I en canvi a França, a les escoles de belles arts, els estudiants semblen que estan interessats només a fumar i a prendre un cafè. És increïble. Per tant, sempre em costa fer classes a França i les escoles de belles arts a Alemanya, per mi,
És més gratificant ser professor en una escola de belles arts alemanya. Quan se sabia que Janis Cornelis arribaria, els alumnes... Era com un terratrèmol al taller de Cornelis. I quan se sap que Toni Craquela ve, hi ha tot un moviment d'estudiants perquè tothom vol ensenyar-li les seves obres, la feina que ha fet, o quan hi ha una exposició a la Royal Academy o al Museu d'Art Modern de Houston. Hi ha exemples d'artistes molt potents. I per contestar la pregunta, jo sabia el que volia i calia anar a estudiar a una escola de belles arts i vaig anar a Costa de Marfil per estudiar. Jo sabia des de que era jove, sabia el que volia fer. I això és important, fer una cosa que vulguis fer i que els pares deixin o donin la llibertat als seus fills de fer el que volen. Si algú vol jugar a futbol, que el deixin jugar a futbol. Si un nen o una nena vol fer teatre, tennis, medicina, o arquitectura, o costura, cal deixar que ho facin, que siguin feliços. La descoberta de l'art a través d'un llibre, i sabem que l'art canvia la vida i transforma el món. És el teu cas, és una anècdota molt bonica. Entenc que no vulguis ser professor perquè et costaria viatges molt, però sé que fas tallers a Biarritz. I potser m'adelantaré, però hauries de tornar a Barcelona per fer un curs. I de fet està previst un curs de gravat que farem durant l'exposició o Barthélemy estarà aquí i ja en parlarem. Un curs de gravat. Emanuel, és hacer com una espècie de... de crits, ¿no? Que se hacen en Estados Unidos y lo que tú comentabas de, ¿no? Cornelis o crack, ¿no? Ver a jóvenes, ¿no? De repente podemos seleccionar a algunos jóvenes de Barcelona que quieran compartir el trabajo contigo durante ese tiempo que tú estés aquí. Una cosa que me parece muy importante y que has hablado de esa hora, ¿no? Que es esa idea. Yo te decía antes que para mí eres como un storyteller, que eres un cuentacuentos, un cuentahistoria. Storyteller en el sentido casi también de intervención en la historia, ¿no? Porque yo creo que si hay algo mágico en la mayoría de los artistas que están trabajando desde perspectivas decoloniales o postcoloniales, es esa capacidad de desvirtuar la certeza que existía en el mundo de la ilustración y del razonamiento, ¿no? Contra esa certeza, ¿no? De que generáis trabajo, ¿no? Hemos visto antes tus piezas sobre la inmigración, tienes mucho trabajo sobre la inmigración. Hemos visto algunas de tus piezas que tienen que ver también con el estatus del trabajador, con la capacidad de uno, ¿no? Hay una pieza muy bonita en la exposición que tiene que ver con la idea de convertirse en presidente y ser un presidente negro, mucho antes de que Obama lo fuera. Recuerdo esa pieza perfectamente, ¿no? Entonces, no sé si nos puedes hablar también de cómo uno escoge esos temas. Como, si sientes la responsabilidad, por ejemplo, como artista que viene del continente, que de alguna manera lo que tú llevas allí como Banjul Station también ha estado antes desplegado por el resto del mundo a través de tu obra. Trio els temes tenint en compte la mirada que jo tinc sobre la societat, perquè visc a París i el que visc al metro a París, el que visc a Camerún, en el meu dia a dia, a la ciutat universitària a Düsseldorf o quan vaig a Alemanya, per exemple, quan vaig arribar vaig crear la sèrie de dibuixos d'Asbet, on hi apareix un llibre, un gos que dibuixo el 95 i que surt a tots els dibuixos d'Asbet, que vol dir el llit, perquè estic tancat quan arribo a Alemanya, a la ciutat universitària, a la meva habitació de 9 metres quadrats i estic molt sol i dibuixo, faig aquesta sèrie d'Asbet. I en aquesta sèrie de dibuixos d'Asbet hi surt un gos i en tota la sèrie sortiran els 400 dibuixos que faig d'aquesta sèrie. I
Quan vinc aquí al Museu Picasso de Barcelona, descobreixo el gos de Velázquez, que és únic, amb un estil clàssic acadèmic. Descobreixo el gos de Picasso, que és un gos cubista. I poso el meu gos, jo, del meu gos del 95, el dibuix que faig de les menines, aquí a Barcelona. Amb això el que vull dir és que els temes que tracto surten del que vaig descobrint cada dia, el que veig a la televisió, el que escolto a la ràdio. I tinc la sort de poder expressar aquests temes amb diversos materials, ja sigui el gravat que vaig aprendre a la Costa d'Ivori, o la ceràmica, o la performance. He passat per moltes escoles i això m'ha donat una multiplicitat de mitjans que puc utilitzar per expressar tot això. I aquí, en aquesta exposició, veiem escultures amb eslògans que he pogut recollir de manifestants que es manifestaven a favor de la llibertat, pels problemes socials que tenien, per tal que els estats i els governs s'interessessin pels problemes socials que aquestes persones tenien. I hi figuren en aquesta instal·lació eslògans amb els segells que vaig exposar a la Biennal de Venècia. Per tant, sóc un artista actual que s'inspira del que passa avui dia, per contestar la pregunta. M'inspiro de tot això i també perquè el discurs d'Albert Camus de 1957. Podeu buscar-ho a Google i escoltar a Camus pronunciar aquest discurs per un artista jove és decisiu. I vaig tenir la sort d'haver-lo escoltat quan jo tenia 28 anys, ara en tinc 55. I des d'aquesta època fins avui, les meves obres tenen un sentit, perquè Camus parla de la funció de l'artista a la societat, del seu paper. I des de que jo tenia 28 anys, m'interessa en el tema de les fronteres, la desforestació al Camerun, o vaig a la regió de l'est on estan tallant els arbres. I em poso en una situació de model en els boscos. Faig fotografies dels boscos perquè vaig aprendre fotografia a Grenoble i faig una sèrie que es diu Una altra vida, Une autre vie. I Roto Exile, que ha fet aquí, que hem vist aquesta imatge, aquesta barca plena de paquets, fa 20 anys que faig aquestes obres. Ara es parla del problema dels migrants, ja sigui als països de l'est, on hi ha ara la guerra. A Ucraïna, sí, a Ucraïna, on hi ha una guerra, o ja sigui a l'Afganistan. Es parla del desplaçament d'aquestes persones, però són temes que jo ja fa 20, 22 anys que treballo. La sort que tinc és que estic en contacte amb els problemes que les persones experimenten cada dia. I també he pogut entendre bé el discurs d'Albert Camus de l'any 50. Y una vez que tú decides en el tema, ¿qué hace que escojas la materia? ¿No? Es decir, el uso de la materia es... No. el uso de la materia, ¿no? Es decir, ¿de qué manera escoges, ¿no? En un momento dado que va a ser una instalación que, aparte del espacio que te propongan, aparte de esa realidad, dice, ¿de qué momento escoges, ¿no? Que sea algo específico, una cerámica, un papel, una instalación, ¿no? Sé que m'ha ajudat molt. Bona pregunta. Primer penso en la idea que tinc ganes de fer com a artista. I després dic,
Amb quin material podria utilitzar de millor manera per expressar el meu pensament? Són preguntes bàsiques, prioritàries, que em faig a l'inici. Com puc parlar millor sobre els problemes, sobre les dificultats que hi ha a l'hora de travessar una frontera? D'aquesta manera, vaig descobrir l'any 96 que la performance em funcionava molt bé per mi per parlar dels problemes de pas i vaig fer l'obra Trànsit a l'hora de travessar la frontera. Quan jo vivia a Grenoble vaig anar a Brussel·les i vaig veure com tots els companys de classe, jo estava estudiant a Grenoble, tots els meus companys de classe van passar el control de policia. Jo em vaig quedar en un costat i durant una hora vam estudiar el meu cas i els companys de classe m'estaven esperant i això em va afectar molt. I això em va portar a triar la performance per parlar sobre els meus problemes. Bé, no dels meus problemes, de la problemàtica de les fronteres. I vaig fer trànsit 1 amb la maleta de fusta, trànsit 2, trànsit 3, que passava lluny dels museus i dels llocs destinats a l'art, sinó que això passava a les fronteres del Gabon, del Camerun, a l'Ambariné, a l'estació de Lió, de Colònia, en el Trentalis, havia canviat els llocs on es produeixen art. Ho havia passat a aquestes zones de trànsit. I penso, en primer lloc, en el mitjà, perquè jo no dic que calgui estudiar 10 anys. He tingut la sort, ho he dit al principi, d'haver après a dibuixar l'escultura, el gravat, la fotografia, la performance. Vaig tenir la sort d'estudiar en escoles d'art. Vaig tenir la sort de poder estudiar en escoles de belles arts i aprendre totes aquestes disciplines més clàssiques. Hi ha algunes escoles que diuen que és el vídeo les formes d'art. Aquí hem passat l'època del Covid i jo estava a la Fundació Calder, a costat de Tours, i quan va esclatar el Covid. I vaig veure com tot el planeta es comença a posar mascaretes i va haver-hi la història de Balzac a Tours, que va parlar d'un home lleó a la ciutat de París. I tot això em porta a crear obres i el món contemporani és la meva font d'inspiració per contestar la pregunta i és una resposta molt llarga. No sé si hay alguna otra pregunta. Una y dos. Si queréis, las cogemos las dos y luego ya respondemos. Y luego hacemos la pausa. Pardon, mais mon français, ce n'est pas très correct. Mais, oui. Ah, non, pardon. En catalan? Sí. Ok. Hi ha alguna tècnica o estil concret que prefereixis per fer les teves obres? No, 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 en absolut. Perquè quan aquest tema de pas de les fronteres, treballo amb la performance. I el comissari d'exposició que va treballar amb Gaspar Koenig i va descobrir la meva manera d'expressar-me com una manera singular, que no passa en un museu, sinó fora del museu. I em va convidar al Museu d'Art Modern de París per mostrar el trànsit de Barthélemy Togo. I després em van convidar a la Biennale de Lió, amb Martin, on tenia un espai enorme i vaig dir, he de fer una instal·lació amb escultura. Parteixo de les performances i passo a l'escultura i aquí
faig una escultura sobre plàtans, una escultura que és el teatre infinit, uns xiprers, aquí amb persones que transporten unes caixes de plàtans i uns boings que transporten els africans sense papers per venir a Europa. Això va ser el 2002. Això està al Museu de Lió. I quan el 2002. El 2002. Començo la sèrie de les aquarel·les que li he anomenat batisme, que són problemes que vaig tenir amb la meva família. Em deien, però escolta'm, als 33 anys no estàs casat. Els teus amics, als 21 anys ja tenien dues dones, quatre fills, 33, tu no estàs casat, quin problema tens? Tens un problema sexual? Ai, aprenem coses noves cada dia, eh? Sí, em preguntaven, quin problema? Tens un problema d'impotència? Vine, et portarem a un curandero, i et farem veure algunes coses. I jo estava a Düsseldorf i veig que la meva família es preocupa per mi. I jo el que veig el que visc i decideixo fer aquesta obra que es diu Batisme, Barthélemy Togo, Batisme, que és una manera de contestar aquest problema. I de què parlo per contestar la pregunta? Faig servir la performance, després l'escultura, després el dibuix. Com a artista, el que és important és què és el més apropiat per expressar el que vull expressar. Si és la pintura, no tinc aquest pensament francès que diria que la pintura és una cosa ja passada de moda, que els que pinten no han entès res sobre l'art contemporani. No, jo no penso això i vaig en contra d'aquesta idea que durant els anys 80 i 90 va tenir molta força a França amb l'estètica relacional. Per mi, el material no és una cosa que estigui passat de moda. La fusta, per parlar d'un problema de migració, penso que no és un material passat de moda. Per mi, s'ha de pensar primer en quin serà el material que em permetrà expressar-me millor. Bones preguntes donen lloc a respostes fantàstiques. Última pregunta. Première question. Hola. Sí. Jo volia preguntar, has dit que quan treballes i quan expresses el teu art, penses en, bueno, tens present diverses preguntes. Volia preguntar si penses també en l'impacte, la repercussió i fins i tot no, no, o sigui, penses també en l'impacte que tindrà el teu art sobre la societat? I una altra pregunta que també volia saber, bueno, una altra cosa que també volia saber, durant la teva trajectòria professional artística, t'has afrontat algun cop algun tipus de censura social o algun tipus de, no? O sigui, Sí, he patit censura. Bones preguntes. La primera pregunta era... Quina era la primera pregunta? L'impacte a la societat. Ah, sí. Quan escolto el discurs d'Albert Camus del 57, cal escoltar-lo tot seguit, durant la guerra d'Algèria. Camus diu coses que sacsejarien un estudiant de l'Escola de Belles Arts que entendrà que el seu art no ha de ser qualsevol cosa, és artista i significa que ha de canviar la societat, ha de fer servir les seves capacitats, la seva condició d'artista per dir coses. I això és realment el que em va emocionar, el que em va sacsejar, el discurs de Camus del 57.
i el vaig escoltar i vaig entendre des d'aquell dia que el que jo faria en art, el missatge i l'emoció que transmet han de ser coses fortes. I contesto la pregunta amb això, dient això. Quan poso les caixes de plàtans a la terra, a la Universitat de Sabana, i que els estudiants entren i trepitgen aquestes caixes de plàtan, és per protestar contra les condicions de vida que tenen les persones que cullen els plàtans en aquesta plantació de plàtans, i col·loco aquestes caixes de plàtans a terra i es trepitgen aquestes caixes. Aquest gest performatiu, i poso tots els espectadors en aquesta situació, és un moment fort. Quan instal·lo tot, o quan poso tots aquests farcells sobre aquest vaixell al Louvre fa uns dies, i vaig anar a París per supervisar aquesta instal·lació. Quan faig això, perquè ho faig perquè és per explicar que la gent se'n va en situacions molt difícils, amb només uns quants objectes, i poso tot això junt i està sota la piràmide del Louvre i mostro tots aquests objectes per interpel·lar les persones i mostrar-los el que transporten les persones quan se'n van a la cerca de la llibertat, de la pau, de la solidaritat. Hi ha un missatge que vull transmetre. Un artista ha de fer això. I la dimensió social hi és a l'obra. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres. Gràcies a l'Elvira per ser aquí. L'hem convidat una mica a darrera hora. Gràcies per ser aquí, per parlar amb el Barthélemy. Continuem d'aquí 15 minuts o 20 hores, amb un altre, 20 minuts, perdó, amb una altra conversa amb el secretari general de la Biennal de Dakar, que està amb nosaltres. I ara farem una pausa. Gràcies.